L'exposició als Jocs de la Pintura respon precisament a la necessitat de l'artista, d'en Vicenç Viaplana, d'interpel·lar-se a si mateix entorn d'aquesta disciplina artística i dels seus límits. Mostra 40 anys d'una de les trajectòries d'artistes catalans contemporanis més personals, més subversives i més metamòrfiques. Quan s'està replantejant si la pintura tindrà o no tindrà continuïtat, és quan l'artista reprèn de nou aquesta disciplina artística amb unes obres molt expressionistes que tenen quelcom de l'informalisme i quelcom de l'expressionisme. Passat aquest període d'aquestes ciutats en flames, s'inicia ja el que serà el seu llenguatge de maduresa. Creant uns efectes que poden remetre'ns al món de la fotografia o al món del cinema, però que en realitat s'assoleixen a través del pinzell i de l'acrílic. La Fundació Vilacases està duent a terme una gran tasca per posar en valor tota mena de trajectòries. Vicenç Viaplana ha estat treballant 40 anys, va gaudir d'uns inicis amb molta projecció internacional, però després també és cert que ha estat amb un cert silenci i en aquest sentit la Fundació va considerar que era el seu moment, que és un artista que compleix 40 anys d'una trajectòria molt constant i que a més veiem que ha estat un artista molt conseqüent amb el seu pensament, amb la seva expressió artística. Des del primer minut vam adonar-nos que aquesta obra despertava un gran interès i una gran sorpresa. Per part del públic hem tingut una mitjana de visitants diàries molt i molt alta i això vol dir fins a quin punt és important ser capaços de posar en valor les trajectòries artístiques dels nostres creadors. El fet d'haver organitzat 4 exposicions ens ha permès arribar a molt més públic. Quan realment vols recuperar l'obra d'un artista o vols realment donar a conèixer una trajectòria, és, diria que vital poder sumar esforços amb d'altres institucions, perquè, clar, evidentment el recorregut que li dones a l'artista, a l'autor, és molt més extens.